Mira este. Tia, li ho hem de contar a tots, Inclús els que els cauen malament. a tots. Això és terrorífic. Vinga, anem. Slash and burn, return, listen to yourself churn. Locking in, uniform and book, burning blood, let it. Xics, vos hem de dir una cosa, urgentment. Què passa? Una tempesta solar va destrossar la Terra. Ho hem vist a les notícies. Vosaltres esteu flipant. Mira, It's the end of the world as we know it. It's the end of the world as we know it. Haurem de buscar un refugi. Anem! As we know it, I feel fine. Però un moment, on anem? Pues molt fàcil, podem anar al soterrani de l'escola. Molt bona idea, Martina, anem. Però, xics, això està molt oscur, a mi em fa por. Baixar o morir. Vale, baixem. Hola? Hola? Hi ha algú? Ningú haurà llegit la notícia. Estarem així segurs. En aquesta habitació estarem superbé. Anem a sentar-nos. Jope, primer la Covid, després la Dana, després l'apagó i ara això. Ja t'he dit, és que jope. Creu que esta vegada és el fi del món? Si de veritat és la fi del món, hem de ser sincers i dir-nos les veritats. Ara. tens raó i vull començar jo. Carmen, sempre m'has caigut mal perquè a tu te riuen totes les gràcies i a mi mai. Ostres, tia, i per què no m'ho havies dit abans? A mi sí que em fas gràcia. A mi també em caus bé i eres supergraciosa i he escoltat a gent parlar superbé de tu. Ostres, teniu raó. Gràcies per ser sinceres amb mi. Jo crec que jo tinc el metge perquè Martina eres millor que jo en futbol, jugues molt bé. Ostres, si te sap mal, jo te puc entrenar, a mi em dona igual. No cal, Martina, perquè en el fons m'agrada que sigues bona futbolista. Ara continue jo. Emma, això va per a tu. A mi sempre m'ha donat molta enveja perquè tots els xics te miren a tu i a mi no me mira ni uno. Martina, però és que això és perquè no te coneguen, però és que si tu anaries ahí, tu destacaries entre totes. És que eres preciosa, però per dins i per fora. Emma, me vas a fer plorar. Danilo, saps per què sempre me passa el dia parlant mal de tu? Perquè en el fons jo voldria ser com tu. A mi m'encanta com eres, Valeria, no has de ser com jo, tu eres una bona persona. Tu has de ser com tu vols i com tu eres. Moltes gràcies, Danilo. Marc, jo te tinc enveja perquè tu eres feliç amb la teua família. Danilo, tranquil que jo et cuidaré com si fos el meu germà. Me caguen la... Your own needs, beat it up an ox, speed, grunt, no strength. The ladder starts to clatter with fear, fight down, high. Wire and a fire represented 7 games in a government for hire and a combat site. Left to west are coming in a hurry with the furies breathing down your neck. Team by team reporters babble Trump, Kevin Crop, look at that, no plane, fine, then, uh-oh,
On estaran tots?